El Consell Comarcal del Berguedà ha iniciat les obres de la nova estació de bombament d'aigües residuals de Cercs. Es tracta de reubicar l'estació existent en una cota superior per evitar les contínues inundacions degudes a l'embassament de la Baells. Preocupava molt perquè cada vegada que el pantà pujava, allò quedava inundat. No s'hi podia anar a fer res i, a més, sempre hi havia el perill de possible contaminació. Al final, per això, el que s'ha fet, els treballs que es fan ara, és el desplaçament que mai, ni que quan el pantà està al 100%, no quedarà cobert. Aquesta és la finalitat. L'estació de bombeig s'encarrega de donar pressió a les aigües residuals dels nuclis de Cercs i el Puig fins a la depuradora situada sota el nucli de Sant Jordi, per damunt del poble de Cercs. El baix nivell de l'embassament, que a dia d'avui és del 49% de la seva capacitat, permetrà facilitar el canvi d'estació i el clavegram afectat. Els treballs estan finançats íntegrament per l'Agència Catalana de l'Aigua a través de l'atribució de fons de reposicions i millores i tenen un pressupost de 129.588,33 euros.